Bona nit, una setmana més després d'aquest programa d'entrevistes a candidats a les eleccions municipals. Arriba el temps afegit, un programa on avui ens visitarà el futbolista biguetà Mike Molís, que ha decidit penjar les botes després d'una llarga carrera al futbol català. Tampoc ens faltarà la nostra tertúlia futbolística i per començar repassarem el més destacat de la jornada del cap de setmana, Guillem. Una actualitat que ens porta en primer lloc cap a Manlleu, on el Martinelli a Manlleu masculí no va poder aconseguir l'ascens directe a la Hockey Lliga i ara haurà de jugar una eliminatòria d'anada i tornada si vol fer el salt cap a aquesta màxima categoria de l'hoquei patins estatal. Tot això i molt més després dels titulars. Comencem. El Martinelli a Club Patí Manlleu es jugarà l'ascens a l'hoquei Lliga amb una eliminatòria doble partit amb el Sant Just. Els manlleuencs van perdre el partit decisiu contra els Ribes per un clar 1-4 i amb el pavelló ple de gom a gom i no han pogut pujar directes de categoria. Voltregà i Manlleu van tancar la fase regular de l'Hockey Lliga femenina amb derrota. El Voltregà, amb la permanència assegurada, va perdre amb l'Igualada, mentre que el Manlleu va perdre amb el Sant Cugat pensant ja en la Copa de la Reina, on debuten dijous contra el Fraga. En futbol, el Vic no va poder mantenir la bona ratxa de resultats i després de 8 partits invicta va perdre per 0-1 el Palamós. També va perdre el Manlleu al camp del Lloret, mentre que el Torelló no va poder passar de l'empat i segueix en una situació molt delicada. El Club Patinatge Artístic Tona continua fent història en la modalitat de shows i aquest cap de setmana va tornar a brillar els campionats europeus que es feien a Portugal. L'equip de shows petits va penjar la medalla de bronze, mentre que el de shows grans va acabar en quart lloc. L'interès esportiu del cap de setmana estava posat sobretot al pavelló de Manlleu, on dissabte, l'últim partit de la temporada a l'Hockey Lliga Plata, el Martinelli a Club Patí Manlleu jugava l'ascens directe a l'Hockey Lliga en el duel pel primer lloc amb el Ribes de Madrid. En un ambient de gran final, els manlleuencs van perdre per 1-4 i així acabaven segons i hauran de disputar el play-off d'ascens amb el Sant Just, el segon classificat de l'altre grup, en una eliminatòria a doble partit. Així van anar les coses dissabte al pavelló de Manlleu. A la primera part, els osonencs van ser superiors al seu rival i van sortir molt més endollats a la pista. Una de les primeres grans oportunitats va ser per al conjunt local. Una targeta blava assenyalada a Montserrat va permetre a Moncusi executar el llançament de falta directa. El manlleuenc tirava fort pel centre i superava el porter per fer pujar el primer a l'electrònic. El Ribas va estar desaparegut durant els primers 25 minuts. El Manlleu va disposar d'una altra jugada de perill, va ser per Rouce, en un llançament de penal que Castanyer va salvar. A la segona meitat, la dinàmica es capgiraria per complet, sobretot a partir de dos gols consecutius dels madrilenys que van deixar gairebé sentenciat el partit. El primer va ser de Montserrat, de jugada individual. I després d'una blava a Rouce, Llobet, de falta directa, va permetre als visitants posar-se 1-2. A partir de llavors, el control va ser absolut per al Ribas. El conjunt osonenc no va trobar la forma de generar superioritats. Escolà aprofitava aquesta pèrdua per marcar el tercer i Canyadillas sentenciava el partit amb aquest gol. Amb el xiulet final, els jugadors del Ribas van envair d'alegria la pista dirigint-se cap al centenar de persones que els van donar suport durant tot el partit per assolir el seu primer ascens de la història a l'Hockey Lliga. Al final del partit, els dos tècnics coincidien a destacar que hi havia hagut una part per cada equip, la primera manlleuenca i la segona madrilenya. Era una final i ha sortit creu. Sí que ens hauria agradat poder acabar guanyant. No ha pogut ser, l'equip ho ha intentat. Jo crec que hem fet una primera part prou bona. Ha estat un partit, a la primera part, bastant igualat. El que passa és que jo crec que hem estat mitjanament bé. Hòstia, però la segona no. La segona, la veritat és que el Ribas ha fet una passa endavant. Nosaltres ens hem fet una mica petits, ens ha costat molt més, ens han començat a enfonsar i ens ha costat. Bueno, pues muy felices. Al final es el trabajo de, no de este año, de muchos años. La primera parte no hemos estado bien. Ha habido muchas emociones, hemos tirado mucho de corazón y poco de cabeza. La segunda parte creo que ha sido totalmente diferente. Hemos entrado muy bien al partido. El Manlleu ha tenido ahí pequeñas dudas y hemos aprovechado el momento, hemos conseguido empatar, luego la azul también nos ha ayudado mucho y luego ya ellos, que no les valía el empate con su precipitación normal y lógica, pues ha hecho que podamos conseguir la victoria.
I superioritat total del Club Pativí Vic en el seu últim partit de la temporada, en aquest cas a casa, contra les Rozas, i amb una victòria molt contundent, 9-0, un conjunt biguetà que va sortir per feina, de seguida va agafar avantatge i, de fet, al descans el partit i la golejada ja estava encarrilada. En el segon temps, el més destacat va ser el fet que els biguetans van mantenir la porteria a 0. D'aquest 9-0 també en podem veure la crònica. Sense absolutament res en joc per part dels dos equips, el Vic va sortir amb ganes de donar una última alegria als seus aficionats abans de tancar la temporada en Lliga. Un tir de mitja pista de Xevi Soler es va convertir en la primera diana de la tarda de les 9 que aconseguirien els biguetans. No s'havien jugat ni 5 minuts de partit. El cuer del grup sud no va posar resistència i al minut 10 Gerard Rovira marcava el 2-0 aprofitant una bona acció de contraatac. El Pativí Vic no va tenir compassió i va buscar una i altra vegada la porteria madrilenya. Una bona acció individual del mateix Gere va acabar a l'estic de Soler que marcava el 3-0 i la seva segona diana de la tarda. Els biguetans van sentenciar el partit, si no ho estava ja, amb dos gols més en menys d'un minut. El 4-0 de Roger Font, definint amb qualitat davant Merinero. I el cinquè de Pol Mestres, rematant a plaer al segon pal una gran assistència. Els aficionats biguetans van gaudir del joc del seu equip i abans del descans encara van celebrar el 6è de la tarda. Segona diana de Roger Font després d'una gran acció col·lectiva davant la porteria de les Rozas, desbordat davant el gran desplegament ofensiu de l'equip de Ramon Pardo. La segona part només va servir perquè el Pativí Vic ampliés encara més el seu avantatge al marcador i tanqués la temporada amb un bon sabor de boca. Albert Manuel Salvador feia el 7è, només reprendre el joc, amb un bon tir a la contra. El porter visitant va evitar encara una major golejada, però una falta comesa dins l'àrea va donar l'opció a Albert Grau de marcar el 8-0 des del punt de penal. El triomf el va tancar un encertat Xevi Soler, aixecant la bola per sobre Merinero i completant així el seu hat-trick particular a 4 minuts perquè sonés per últim cop la botzina final al Pavelló Olímpic de Vic aquest curs. I amb la temporada tancada podíem escoltar la valoració que feia l'entrenador biguetà Ramon Pardo, tant del partit que acabaven de jugar com també de tot el curs. L'escoltem amb ell i també el tècnic de les Rozas. Ens ha sortit tot bastant de cara, sobretot al principi, quan encara hi ha el partit i aprofitant les ocasions que tens i entren, doncs, bueno, el partit ja és una miqueta més plàcid. No? Hem quedat a mitja taula, hem millorat sobretot la imatge que teníem en quant a joc i la gent està més contenta, juguem un joc vistós i bueno, contents en general. I poder, el que hem fallat és en certs partits que teòricament eren fàcils o que tenien que haver guanyat, doncs aquí és on se'ns han escapat punts que bueno, hem patit a final de temporada. El Vic ha tenido un ritmo muy bueno, tanto en bolas exteriores al entrar por laterales, en chutes, en bolas interiores, con un trabajo todo el rato de desmarques. Y nada, en la primera parte nos han desarmado, la segunda parte hemos ajustado un poquito mejor, pero nos han pasado por encima. Se nota el ritmo de OK Liga aún y que los jugadores están muy bien trabajados. I ara repassem la resta de resultats d'aquesta última jornada al grup sud de l'Hockey Lliga Plata per veure després la classificació final d'aquesta temporada 2022-2023. Són aquesta victòria de l'Alcobendas a casa contra el Tordera per 5-4, Xum 4, Palafrugell 2, Alameda 1, Alpicat 4 i Sant Feliu 2, Espanyol 3. I amb els resultats d'aquesta última jornada, la classificació final d'aquest grup sud de l'Hockey Lliga Plata que queda de la següent manera. Com dèiem, l'equip que ha aconseguit el bitllet per pujar de categoria de manera directa és el Ribes, amb 51 punts, i el Martinelli a Manlleu es queda amb 46 i en segona posició, com dèiem, jugaran l'eliminatòria d'ascens contra el Sant Just, segon classificat de l'altre grup. El Club Pativí Vic acaba la temporada en sisena posició, zona tranquil·la de la taula, i en alguns moments de la temporada doncs, han tingut també l'oportunitat d'enganxar-se a la part alta. En la zona més baixa, el Tordera marca la permanència i ja descendits des de fa setmanes l'Alameda i el Las Rozas. I el grup nord, el Taradell, va fer els deures en el seu partit contra l'Olot i va guanyar per 9-6, però la victòria també del Sant Just deixava els taradellencs sense opcions de play-off. Aquesta és la crònica d'aquest partit que deixa els de Jefa Rovira en tercera posició. El Taradell va dominar clarament el partit. Xavier Crespo i Sergi Pla van inaugurar el compte golejador en els primers minuts. Tot i el gol de l'Olot, que posava el 2-1, semblava que seria un partit plàcid per al Taradell, que amb 15 minuts de partit ja guanyava per 5-1, gràcies als gols de Gallifa,
Crespo i de Nito. De fet, abans del descans, els garrotxins marcaven el segon, i és que, tot i la diferència de gols, sempre van estar dins del partit. A la represa, intercanvi de gols. Quan marcava el Taradell, pràcticament a la jugada següent marcava l'Olot. La diferència de gols, però, continuava molt favorable al Taradell, fins que l'Olot va posar l'ai al cor als taradellencs quan al minut 45 feia el 8-5. Quedaven encara 4 minuts i el capità taradellenc, Albert Benito, va tornar a aparèixer per tancar la golejada i deixar el 9-6 definitiu. Tot i la victòria, els blanquiblaus s'han quedat sense play-off. Aquest darrer partit de temporada va servir, però, per acomiadar el porter Albert Dalmau, que després d'11 temporades al club ha decidit penjar els patins. A l'acabar, l'entrenador Jefa Rovira lamentava la falta de regularitat al llarg de la temporada i no haver arribat al final depenent de si mateixos. L'escoltem a ell i també a Jordi García. Nosaltres sabíem que la nostra obligació era guanyar el partit. Se'ns ha posat de cara molt ràpid, de seguida ficant-se per davant del marcador. Marxant amb el 5-1 teníem ja pràcticament la feina feta i bueno, després el partit ha tingut un intercanvi de gols, ha acabat amb el 9-6. El que passa que quan no depens de tu, doncs, bueno, les coses sempre són més complicades. I això, bueno, ens ha penalitzat, doncs, perdre 3 partits aquí a casa i ens ha faltat aquesta regularitat. No, al final veníem en situacions diferents els dos equips. Uns jugaven a... El Taradella jugava a intentar passar segon i fer la promoció d'ascens. Nosaltres estàvem salvats i sí que és veritat que hem començat adormits, amb poca intensitat, i clar, amb un equip com el Taradell, doncs, passen aquestes coses, que se te'n van del marcador i llavors atrapa'ls. De seguida veurem també la classificació final d'aquest grup nord de l'Hockey Lliga Plata, però abans veiem en pantalla quins han estat la resta d'enfrontaments de l'última jornada, més enllà del Taradell-Olot. Són aquest Vendrell 5, Dominicos 4, Companyia de Maria 5, Oviedo 3, victòria del Lloret a casa contra el Cerdanyola per 6-1, aquesta victòria que fèiem referència del Sant Just a casa contra el Congrés per 5-4, que li donava la segona posició, i aquest empat a 6 gols entre el Barça Atlètic i el Mataró. I també fotografia final d'aquesta lliga regular en el grup de la Hockey Lliga Plata, on competeix el Taradell. I veiem com han quedat les coses finals. El Mataró aconseguint l'ascens directe, líders amb 53 punts, i com dèiem, el Sant Just, entrenat per l'osonenc Mia Ordeig, jugarà aquesta eliminatòria d'ascens. El Taradell es queda a les portes d'intentar lluitar per fer aquest salt de categoria. Tercers classificats, 46 punts, i per darrere ja hi ha el Barça, el Lloret i l'Olot. En la zona més baixa de la classificació, el Congrés ha sigut l'equip que marca la permanència, i l'Oviedo i el Companyia de Maria són els dos conjunts que perdran la categoria. Obrim la carpeta de la Hockey Lliga Femenina, última jornada també de la Lliga regular i ensopegada dels dos representants de la comarca d'Osona. Comencem per el Martinelli a Manlleu. Des de fa ja algunes setmanes, amb el bitllet per al play-off, el títol de Lliga assegurat, aquesta setmana les manlleuenques van ensopegar a casa 2-4 contra el Sant Cugat, un Martinelli a Manlleu ja amb el cap posat a la Copa de la Reina, que començarà dijous contra el Fraga. Les manlleuenques, que es van veure sorpreses per un gran inici de les rivals, i al descans el resultat era de 0-2 en el marcador. En aquesta segona meitat, encara a la segona meitat, arribaria un tercer gol del Sant Cugat abans de la diana de Bulló, que retallava diferències, però el Manlleu no va trobar la manera de fer mal a les seves rivals, d'anar eixugant aquest desavantatge, i encara arribaria un quart gol que ja s'hi desactivava tota opció de treure alguna cosa positiva. Al final, 2-4 en ensopegada del Martinelli Manlleu per tancar la Lliga regular. I el Voltregà Ester Motor també amb els deures fets. En el seu cas, la salvació, es va acomiadar de la temporada amb una derrota a casa contra l'Igualada femení per 3-4, un rival que, a diferència de les de Sant Hipòlit, es jugava a la permanència a la categoria i que es va desplaçar amb la seva afició. Aquesta és la crònica, el resum de l'últim partit de la temporada del Voltregà.
Tothom qui es va acostar a l'Oliveres de la Riba sabia que una combinació de resultats podia salvar del descens a l'Igualada femení. El club Batí-Voltregà Ester Motor va jugar amb la idea clara de sumar la vuitena victòria de l'any i, de fet, al minut 6, Irene Torres va donar el primer avantatge a les voltreganeses. Gran mitja volta i molt bona definició davant Navarrete en un tir que va fregar el travesser. L'1-0 encara posava les coses més complicades per l'Igualada. Tot i això, les visitants van saber jugar amb la pressió i 5 minuts després Carolina Herrera va sorprendre amb una rematada des de darrere la porteria per situar l'1-1 a l'Electrònic. Un gol molt celebrat, i és que l'afició igualadina no va dubtar en desplaçar-se a Sant Hipòlit per animar el seu equip. D'una directa errada del Voltregà es va passar l'1-2, obra de Blanca Angrill, arribant des del darrere per marcar i fer un pas més cap a la salvació. L'empenta de l'Igualada va continuar després del descans. Angrill va fallar un penal, però pilota aturada, les visitants van fer pujar l'1-3 al marcador. Va ser Carolina Herrera qui, des del punt de la directa, donava una mica més d'avantatge quan només faltaven 7 minuts per acabar l'enfrontament, però l'emoció es va mantenir fins ben bé al final del duel. El Voltregà va tornar a ajustar a l'Electrònic quan Irene Torres va desviar un llançament llunyà, un 2-3 que permetia somiar amb sumar algun punt en l'última jornada de la Lliga. Les igualadines van disposar d'un nou penal que Otegi va aturar, però Herrera va sentenciar 25 segons per la final quan les de casa havien arriscat en portera jugadora. El gol d'Alexia Bosch a última hora per fer el 3-4 va ser insuficient per les de casa, i amb la botzina final i gràcies als resultats de la resta de la jornada, l'Igualada va celebrar la permanència. La temporada que ve, amb dos equips es tornaran a trobar en temporada regular a l'Hockey Lliga Femenina. El tècnic David Noguera destacava l'acabar la dificultat de jugar contra un equip que jugava la permanència, i sobre la temporada deia que l'equip ha d'anar creixent amb els anys. Aquestes eren les seves paraules. Ens hem trobat un rival que jugava la vida. Llavors són partits molt complicats de fer. No hem sabut trobar el nostre ritme de joc, el control de partit, ha sigut un partit una mica boig. És el que el rival en certa manera necessitava fer. Una altra vegada, jo crec que estadísticament tenim ocasions de gol, i tant a la primera part com a la segona part, i no materialitzem les ocasions. Hem de continuar treballant, aquest projecte s'ha començat aquest any, evidentment l'equip és molt jove, necessitem hores de vol, necessitem que certes jugadores es trobin amb aquests trams finals, amb tota aquesta tensió que hi ha, i a mesura que vagis fent minuts a la pista, tu aniràs creixent com a esportista. Porto aquí 2 mesos i tots els partits que hem fet són finals, perquè amb tots ens hi jugàvem, estar baix o no. Ha sigut l'últim partit, ho he sabut faltant 2 minuts que els rivals anaven perdent. Crec que l'equip ha anat progressant aquests 2 mesos que han estat amb mi. Era just, segurament els altres rivals també pensaven el mateix, però molt content per poder donar la salvació a l'Igualada. I la resta de duels d'aquesta última jornada de la fase regular de l'Hockey Lliga Femenina són aquests que veiem en pantalla. Una victòria del Vila-sana a casa contra el Telecable per 4-2 per acabar de decidir la part alta de la classificació. Fraga 1, Palau 2, el Picat 3, Mataró 4, victòria de les Rozas a casa contra el Cerdanyola per 4-2 i derrota del Vigues a casa contra el Liceu per 1-3. I amb els resultats d'aquesta última jornada, afegits a tot el que ha anat passant durant tota la temporada, també podem veure la fotografia final de la Lliga regular de l'Hockey Lliga Femenina, on el Martinelli a Manlleu, com dèiem, ha aconseguit aquesta quarta posició, per tant, lluitarà per al títol de Lliga, 49 punts, i ho haurà de fer en les semifinals contra el líder d'aquesta fase regular, contra les líders d'aquesta fase regular, com són el Palau de Plegamans, que ha aconseguit 69 punts. L'altra semifinal enfrontarà el Vila-sana i el Telecable Gijón en aquesta zona alta. Pel que fa al Voltregà Extern Motor, tanca la temporada, 9a posició, 27 punts. Han aconseguit aconseguir la permanència i, com deia David Noguera, doncs sumar hores de vol en un projecte amb unes jugadores molt i molt joves. El Cerdanyola, el Vigues i l'Alpicat són els equips que tanquen la temporada en zona de descens.
Obrim ara la plana futbolística i ho fem a la primera catalana amb el Vic, que va trencar una ratxa de 7 victòries i un empat. Els de Ramon Carrascal van perdre dissabte a casa contra el Palamós per la mínima, per 0-1, i d'aquesta manera mantenen les opcions de pujar a la Superliga, però en canvi es compliquen les de quedar campions i pujar a tercera federació. Així van anar les coses al municipal biguetà. Amb l'empenta de l'últim triomf al derbi al camp del Manlleu, el Vic volia seguir amb la bona dinàmica de resultats, que l'havia portat a sumar 22 dels últims 24 punts. Però un Palamós que no perd en Lliga des del 29 de gener li va posar les coses molt complicades. Des de la distància van arribar algunes de les primeres ocasions locals. En aquesta bona rematada de Ferran Jiménez, Marguane va respondre amb una gran intervenció per evitar el gol. Els espectadors van estar a punt de celebrar l'1-0 en aquesta ocasió d'Ignasi Armengou. El seu xup però no va trobar els tres pals. El Palamós va trepitjar poques vegades l'àrea de Marc Vila, com en aquesta sortida a la contra. El Vic dominava la pilota i generava perill, però sense concretar les oportunitats. Xut de Flavio a les mans del porter visitant. Vila va treure una mà salvadora en aquest xut des de la frontal, que a mig estadi va cantar com a gol. Abans del descans, Flavio per una banda i Marc Faja per l'altra haurien pogut inaugurar el marcador. El xut del visitant, des de més del mig del camp, va acabar picant el travesser. Armengou la va robar i va fregar l'1-0 a la represa, però no hi havia manera de transformar en gol les oportunitats generades. Biel Rodríguez no va arribar a impactar aquesta bona centrada. Avançava el duel i ni uns ni altres tenien la capacitat de veure porteria. Això es va mantenir així fins que 10 minuts per l'acabament, Guillem Falgueres va culminar una bona transició amb un xut que, desviat per la defensa, va acabar al fons de la porteria biguetana. Fins al tram final, el Vic ho va intentar i els locals van reclamar mans en aquesta jugada dins l'àrea, però l'àrbitre va considerar que no s'havia de xiular penal. Una ratxa de 8 partits sense perdre, trencada de la mà d'un Palamós que acumula ja 12 partits seguits sense conèixer la derrota i que s'acosta una mica més a les posicions capdavanteres del grup. I ara podem escoltar el tècnic biguetà Ramon Carrascal, que deia que continuaran lluitant per l'objectiu i també que estava satisfet de l'esforç dels seus homes. Creiem que podíem portar el domini de la pilota. La primera part hem estat bé, hem estat fluïts, hem jugat fàcil i han arribat aquestes ocasions. Avui no han entrat. La segona part hem perdut una mica de fluïdesa, no hem jugat tan fàcil com estàvem acostumats i això els hi ha donat una mica d'aire. No canvia res a nivell nostre, continuarem lluitant per aconseguir l'objectiu. Sabem que és complicat i que cada partit doncs, és com avui... complexa, però en línies generals estic content de l'esforç dels jugadors i de com ha jugat l'equip. Crec que ha sigut un partit disputat, dos bons equips que tenen un estil marcat. Sí que segurament el més just hagués sigut un empat, perquè bueno, ells han dominat més el joc, nosaltres hem estat ben posats i intentant doncs, sorprendre el contraatac i bueno, avui ens ha caigut la fortuna de guanyar. La setmana passada vam tindre 25 ocasions contra el Parets i no va entrar. Aquests dies a vegades passen, avui hem tingut dos, crec, o dos o tres i hem aconseguit marcar. I el Manlleu s'ha quedat sense opcions de fer el salt a la Superliga, aquesta nova competició que es crearà l'any que ve i que accediran del segon al cinquè classificat de la primera catalana. I és que els manlleuencs van ensopegar aquesta setmana al camp del Lloret per 4-2 en un partit amb polèmica. I és que amb el duel del tot obert en el tram final de la primera meitat, doncs el col·legiat va aturar el joc per la presència d'un jugador del Lloret que estava a terra. En el moment de reprendre l'acció no es va fer el vot neutral, els de la Selva ho van aprofitar per vestir una jugada ofensiva, acabar marcant el que suposava el 3-2 en el marcador, que els donava avantatge, i fruit de les protestes dels jugadors manlleuencs, el jugador Adam va veure la segona groga i va ser expulsat. En la segona meitat, amb inferioritat numèrica, el Manlleu va lluitar, va plantar cara, ho va intentar, però no hi va haver manera de desfer l'entramat dels lloretencs, que al final acabarien marcant el quart gol i, com dèiem, es quedaven amb aquesta victòria per 4-2.
I el Torelló, amb una imatge molt seriosa, va empatar sense gols al camp del Parets en el duel que tenia ahir al migdia al camp Vallèsà. L'equip del Vallès ja no s'hi jugava res i el Torelló va mereixer més, però de nou no va tenir la sort de cara. Tot i així, hem de dir que el punt sumat permet agafar una mica d'oxigen als torellonencs de cara a aquest tram final de la competició on s'enfrontaran els seus rivals directes a la part baixa de la classificació. I més enllà dels osonencs, la resta de resultats de la jornada 27 a la primera catalana de futbol en aquest seu grup 1 han estat aquests que veiem. Aquest Mollet 3, Bosch de Tosca 2, victòria de l'Escala per 2-0 a casa contra el Bescanó, Granollers 2, Caldes de Montbui 1, Mataró 4, Figueres 1 i Banyoles 2, Can Gibert 2, empat a 2 gols. I anem a fer una ullada com tenim la classificació d'aquesta primera catalana quan queden 3 jornades per arribar a la seva fi. Es van decidint coses, una d'elles, per exemple, el Vic és segon classificat, 50 punts, però veu com se li escapa l'Escala, el líder de la competició i el primer classificat, únic que aconseguiria el salt directe a tercera divisió. El Palamós, amb 46 punts, és ara mateix l'equip que marca la línia entre jugar o no jugar, ser o no ser, a la Superliga catalana que es crearà l'any vinent. Una Superliga on, com hem explicat, el Manlleu ja no hi podrà arribar. Amb l'ensopegada queden en desè lloc, 33 punts, i no és possible que atrapin amb els palesmosins. El Torelló, cué, 21 punts, ara mateix té la permanència a 5 punts, quan en queden 9 en joc. I pel que fa al Vic-Riu primer femení, ensopegada aquesta setmana al camp del Sígol per 4-0. Resultat exagerat pel que es va veure sobre el terreny de joc, tot i que les osonenques visitaven el camp de les segones classificades. A més, ho feien amb nombroses baixes a la plantilla, però tot i això, les jugadores de Christian Donaire, que en diverses fases del partit van arribar a controlar les seves rivals, i van disposar de diverses oportunitats per marcar, però va mancar l'encert. Tot el contrari del Sígol, que es va mostrar molt efectiu, i el descans, amb dues accions aïllades, doncs ja dominaven per 2-0. A la represa, a la segona meitat del possible 2-1, del possible gol del Vic-Riu primer, es va passar al 3-0, i ja en el temps de descompte, en el temps afegit, les Gavines de Badalona marcaven el 4-0 definitiu. Un Vic-Riu primer que ara queda sisè classificat amb opcions encara de saltar al cinquè lloc que ocupa el Vila-real B quan només queda una jornada d'aquesta primera nacional femenina. I avui acabem amb patinatge perquè aquest cap de setmana s'ha disputat a Portugal el Campionat d'Europa de patinatge artístic de grups de show i el Club de Patinatge Artístic de Tona hi ha tornat a fer història amb un tercer i un quart llocs dels seus dos conjunts. Amb la coreografia Safe Care, les tonenques van obtenir divendres una valoració de 38,85 punts, fet que va situar-les en tercera posició en la categoria de grups petits com la temporada passada, per darrere del Cunit, segon amb Revolut, amb un total de 39,18 punts, mentre que el Benzema va ser el Roma amb la peça It Was All Start by a Mouse amb 39,38 punts. A la competició continental també s'havia classificat aquest any el grup de show gran tonenc, que en aquest cas va competir dissabte, les estem veient en imatges, i va acabar en quarta posició a tocar de la medalla de bronze. Les osonenques van sumar 32,47 punts amb el seu check-in. La victòria va ser pel Girona, que va demostrar el seu domini a Europa i va assolir 40,22 punts amb la proposta Let Me Alive per davant dels italians Royal Eagles i també Rolly Style. Ara els dos equips tonencs competiran al Mundial, que tot i no tenir dates ni seu oficial, en principi es farà a finals de setembre a Colòmbia. Doncs amb aquest nou èxit del patinatge de Tona posem el punt final a la primera part. Guillem, avui t'acomiadem aquí. Gràcies. Fins la setmana que ve. Nosaltres fem una pausa per la publicitat i tornem després amb l'entrevista al jugador de futbol biguetà Mike Molist. Fins ara.